Avui us portem un breu reportatge del barri. Gràcia és un barri amb molt d'encant. Veureu, els seus carrers, la seva gent, tot l'ambient del barri, teatres, cinemes, gastronomia, botigues, en fi, hi ha molta cosa a veure. Així que espero que aquest breu reportatge d'avui us agradi. Som-hi? Gràcia té un encant especial. En el seu moment va ser un poble independent, més conegut com la Vila de Gràcia. La seva gent està molt orgullosa de les seves arrels. Se senten molt catalans, molt barcelonins, però sobretot se senten molt de Gràcia. La zona està poblada d'artistes i de gent amb una àmplia diversitat de races i cultures, i amb un gran repertori de restaurants internacionals. El barri està reple de cinemes, cafès, terrasses, sales de ball, cases de joc, hotels i un món de botigues on comprar. És un barri amb molta diversitat, però també és un barri molt tradicional amb una nombrosa de població de gent del barri de tota la vida. Gràcia és un lloc especial per asseure's i gaudir veient a la gent del barri passejar pels seus carrers. En el seu mercat, la Besseria Central, hi ha una gran varietat de botigues i un munt de coses per comprar. Però també en podem parlar de la plaça Virreina, molt coneguda pel seu ambient, o la plaça Revolució, famosa pels seus comerços de gelats i bones terrasses on poder prendre alguna cosa. La plaça del famós músic John Lennon o la coneguda plaça del Diamant, famosa per la novel·la, tot un clàssic de la literatura catalana. O la tan moguda plaça del Sol, amb les seves festes i terrasses. Què no dir del nostre gran i preciós passeig de Sant Joan, on es juga molt sovint el distret joc de la petanca. O la plaça del poble romaní, o Raspall, o la de Gato Pérez, on hi ha la majoria de gitanos catalans del barri, estimats i reconeguts per tots. Doncs porten al barri més de 300 anys. En resum, a Gràcia hi ha moltes places conegudes, cadascuna amb el seu encant. També tenim el famós Passeig de Gràcia, on està la majoria de botigues del prestigi, conegudes mundialment. Si baixem cap avall, ens trobem la famosa plaça de Catalunya. En el tram d'enllaç cap al carrer Gran hi ha un món d'arquitectura, fonts i zones verdes. Un altre carrer, molt cèntric i columna vertebral del barri, és el carrer Gran de Gràcia, també molt conegut pels seus comerços i gran varietat de botigues i restaurants, com no nombrar la famosa Travessera de Gràcia, on hi ha una gran varietat de petites tendes i comerços. I com no parlar de la plaça Rius i Taulet, que l'any 2009 passa a dir-se la plaça de la Vila de Gràcia, on resideix l'Ajuntament. En el centre hi ha un campanari de 33 metres amb un gran rellotge. En aquesta plaça es fan un munt de festes i actes populars. Carrers estrets, carrers tranquils, carrers per comprar de tot, carrers grans, la gran diagonal, carril bici, plena comunicació amb metro. També hi ha bus per tot el barri. Informació peatonal per gaudir de Gràcia a peu. Resumint, Gràcia és un barri amb molta gràcia i per això creiem que és un dels millors barris del món. Bé, fins aquí el reportatge d'avui. Espero que us hagi agradat. Una abraçada i que vagi molt bé.